Millora deixant de fumar, si és que estava fumant, tot i que de vegades també quan deixeu de fumar pot passar que el pulmó digui ai, calla, que ara puc respirar molt millor, l'aire passa millor, anem a netejar-nos, i llavors hi ha un període de temps en què a vegades us trobeu pitjor perquè el pulmó està alliberant tota la brutícia en forma de moc cap a l'exterior. L'EMAPOC és un ens així com molt general en què molts tipus de persones que tenen EMAPOC estan dintre d'aquest conjunt, no? Hi ha persones amb EMAPOC amb bronquitis crònica molt intensa, és a dir, que hi ha moltes bronquitis cròniques i com molt de moc, molta obstrucció, i després hi pot haver persones amb EMAPOC que en lloc de tenir moltes bronquitis cròniques i molt de moc, potser que no tinguin gens de moc, però que tinguin emfisema sobretot, que l'emfisema és quan els alvèols es trenquen i deixen de poder fer servir, deixen de poder inflar-se i desinflar-se, llavors deixen de poder fer ventilar i de poder fer passar oxigen cap allí. És com si tinguéssim, l'emfisema és com si tinguéssim un formatge gruyère amb forats, cada forat és un forat de l'emfisema. Llavors hi ha EMAPOCs amb molt d'emfisema i poca bronquitis crònica, EMAPOCs amb molta bronquitis crònica i poc emfisema i EMAPOCs amb una miqueta de cada. Com ho fem amb l'EMAPOC? Doncs donen molt sovint broncodilatadors, corticoides inhalats. És molt important l'habilitació respiratòria. l'EMAPOC és la malaltia amb la qual més s'ha estudiat, no? Tot el reentrenament a l'esforç, tot això, tota la rehabilitació pulmonar, no? L'exercici físic amb malalties respiratòries cròniques, sobretot s'ha estudiat amb l'EMAPOC. Oxigenoteràpia en casos avançats, en qualsevol malaltia en què hi hagi una agudització, no? Una exacerbació, fins i tot també amb asma.